L'Ajuntament d'Eivissa ha presentat l'aplicació de mòbil AgressStop, una plataforma gratuïta que facilita la protecció en casos d'agressió sexual. Es tracta d'una aplicació senzilla i intuïtiva amb la principal funció d'afavorir la comunicació entre els diferents serveis d'emergències i la policia local i permetre una intervenció més immediata. Segons els seus impulsors, aquesta app genera un efecte dissuasiu que pot arribar a evitar una agressió. L'aplicació, que ja es fa servir a Navarra i al País Basc, ha d'estar executada en primer pla i disposar de connexió a internet perquè funcioni correctament. Desde la Concejalía de Policía Local quiero animar a todas las mujeres que se descarguen la aplicación para tener un contacto directo con la policía local, implementamos en el ayuntamiento una estrategia para prevenir y sensibilizar contra la violencia machista.